com se fa la rumba, com es toca, com es balla. Aquí demà també procurarem explicar com se balla. Clar, tots aquests que han volgut ser inventors de la rumba i això, només deien inventors però no deien res més. Escolta, noi, aquest país el vaig inventar jo, Nova York el vaig inventar jo. Bueno, jo no, el meu rebesavi. Jo he dit, ara tinc que demostrar-ho, això, no? I com se demostra això? Parlant de les rumbes, ja que és música, ensenyant música de fa 50 anys enrere que estava fent el meu avi. Llavors sí que ho puc dir-ho, si no, no. Doncs el llibre el que explica és això, com la manera de tocar la guitarra, d'on venen. Hi ha diferents rumbes, hi ha una rumba flamenca i hi ha una rumba catalana.